Sempre diu que ser una nació o no ser una nació no és un tema de definicions, sinó de demostrar que ho ets aquí i a fora, no? Aquí és on hem fallat, realment, aquí és on la política ha fallat en programar una estratègia per expressar què som com a país aquí i a l'estranger. No hem sabut fer prou. S'ha fet bastant, però no ho hem fet com s'havia de fer. En part perquè les noves generacions no tenen aquesta formació que deia, no tenen l'experiència. Pensem una cosa, per excusar aquestes noves generacions. A Madrid, quan discutíem a Madrid, mirem-ho i tenim a davant. Tenim gent que els seus avis ja feien política. L'Aznar és un home que el seu pare feia política. I el seu avi és un home importantíssim, mare de Déu, importantíssim. Víctor Franco, abans havia estat nacionalista basc, etc. Anem agafant la llista. El Rui Gallardón és net del Ruiz Albéniz. Poca broma, amic personal de Franco. I són gent que tenen ja, des que neixen, ja viuen la política. I han vist com s'exerceix la política, amb els seus familiars i amics i coneguts. Aquí no, aquí agafem els nostres polítics d'ara. Tots són nous, han passat de la seva feina professional a fer política, a ser consellers, a ser presidents de la Generalitat, sense aquesta experiència que tenen a Madrid. I a Madrid tenen aquesta experiència i dominen naturalment. Fa 4 dies segurament la realitat era molt diferent de la d'ara, però com que hem tingut oportunitat d'estar revisant amb Josep Benet part de la història, hem pogut comprovar que si repassem les hemeroteques i sobretot ara que tenim documents audiovisuals del que s'ha dit recentment, si comparem allò que es deia a principis del segle XX amb el que s'està dient ara, difereix ben poc en la visió que des de fora es té de Catalunya. Un cert anticatalanisme amb el que comentàvem ara Josep Benet, que ell hi veu poca solució. No se admitirán a censura obras en cualquiera de los dialectos. ¿Y el problema de Cataluña? Resolución facilísima. Se mata a todos los catalanes. Es cuestión de tiempo. Si el Estado no impusiera el castellano en toda España, los dialectos se impondrían al castellano. Nunca fue la nuestra lengua de imposición, sino de encuentro. A nadie se le obligó nunca a hablar en castellano. Jamás, jamás transigiré con que Cataluña sea una nación. Obligar a usar el castellano a Cataluña es hacerle un favor paternal, como lo es obligar a un niño corto de vista y revoltoso a ponerse unas gafas. La enseñanza en Cataluña es un atentado contra los derechos elementales humanos. Ara escoltàvem declaracions i llegíem declaracions anticatalanistes de totes les èpoques, però segurament l'època més dura ha estat l'època del procés estatutari recent. El 30 de setembre del 2005 es va aprovar aquest estatut. El seu deixeble, historiador Jordi Oliva, ens recordava, parlant amb ell prèviament en la preparació d'aquesta entrevista, ens deia Josep Benet, el dia que es va aprovar l'Estatut, va dir això no serà un pas endavant. La consciència de que tot aquest enrenou no servia per res, la va tenir aquell dia mateix o durant tot el procés? No, va ser el primer dia que es va prendre aquesta decisió. O sigui, quan vaig sentir un nou govern que deia, i el president nou de la Generalitat, que deia anem a fer l'Estatut, que el president Pujol no s'ha atrevit durant tants anys, i ho va dir amb aquella convicció, el president Maragall, com una gran victòria, ara anem a fer. Va dir, home, primera cosa, potser que parléssim amb Pujol, per què no va demanar? Que expliqui per què no va demanar l'Estatut, que tampoc és tonto, i que no pregunti amb els que hem treballat durant aquests anys i que vam ser de la Comissió Constitucional, és a dir, que som persones que hem redactat la Constitució, que hem participat, que hi ha paraules escrites per nosaltres, començant per Miquel Roca, no cal dir, pels altres, i dels que vam ser autors del primer estatut, que ens preguntin alguna cosa. A vostè ningú li va consultar res, ningú el va venir a veure, escolta, Josep Benet, això com ho faria? En absolut. En cap moment? Un moment, amb una casualitat, vaig trobar, no diré la persona, ni de quin partit, vaig trobar un dinar amb un d'ells, i dins veurem, va venir, jo li vaig dir que era un error, i naturalment, quan vaig dir que era un error, ja no em van preguntar res més. Perquè al país, quan dius que això no funciona, això s'hauria de corregir, que és la teva opinió. A vostè el deuen cridar poc, doncs? Molt poc, molt poc. Jo estic autènticament arraconat des de... El que passa que tinc la meva vida, tinc la sort de poder escriure, el cervell em funciona, i puc escriure llibres, i això, mira, em dóna la tranquil·litat que continuo treballant pel meu país. Però jo no soc de cap
Avui a Barcelona jo no tinc cap càrrec, en absolut. No, estic autènticament irregular. I això que vostè és el senador que més vots va tenir de les primeres eleccions legislatives l'any 77. Val la pena recordar això, perquè una figura política activa que no ha abandonat la política perquè el seu cervell ho està demostrant en aquests moments amb les expressions que està fent, doncs segurament això el dol, està dolgut. Home, per mi personalment, que diria, estic més tranquil, perquè no tinc problemes, no tinc l'angoixa que et vinguin a preguntar. Ara, el que compta no és que jo estigui més o menys tranquil, és que jo crec que podria aportar alguna cosa, que em fessin cas o no em fessin cas, però haver-me preguntat quina opinió jo tenia de l'Estatut. Quan es tenen tants anys de trajectòria, hi ha moltes persones que consideren a Josep Benet un mestre. Alguns el critiquen, tampoc ens hem d'enganyar, perquè clar, vostè diu les coses amb molta claredat, amb molta contundència, i això fa que les persones que estan d'acord amb vostè doncs el tinguin sempre com un referent i d'altres, evidentment, que no. Però hem volgut preguntar-li a Josep Maria Soler i Sabater, el primer director que va tenir al Museu d'Història de Catalunya, que ens digués què li preguntaria a Josep Benet que no ha preguntat fins ara? Segurament perquè les converses sempre han anat dirigides cap als seus interessos sobre la història del nostre país i, en canvi, hi ha coses que es queden al pap. I ens ha dit això. Nosaltres, cap allà als anys 70, quan la transició, als 80, tota una sèrie de joves ens vam apropar a vostè, Josep, pel que significava, diguem, d'actitud davant d'un fet nacional necessari, davant d'una certa confusió d'un radicalisme sobre models obrers que ja anaven malament, davant de situacions culturals i acadèmiques que volíem que una certa presència, més radicalitat. Però jo sé que alhora tot això, que vostè, que mig ens va afillar a tots i ens va donar molt afecte, li va suposar unes renúncies molt grans. M'agradaria que des del fons de la seva consciència, doncs això, si fos possible, que la societat sabés a tot el que va renunciar vostè, en l'aspecte familiar menys, clar, és més personal, però amb l'acadèmic, amb l'econòmic, amb el cultural. Aquesta és una cosa que crec que seria bo que la societat en tingués coneixement. Bé, és difícil de contestar, però jo puc dir una cosa, i això sí que ho puc dir ben sincerament. A tot el que jo vaig renunciar, i vaig renunciar a moltes coses, com d'altra gent, no ho oblidem mai, jo de vegades no m'agrada tenir un cert protagonisme, perquè sempre penso en els altres que van fer i van sacrificar molt més que jo. En definitiva, jo, doncs, ho he dit més una vegada, jo vaig fer la guerra, vaig veure uns companys meus que van morir i van tenir la mala sort de morir al front. I els hi van prendre tots aquests anys de vida. Jo he tingut molts anys de vida i aquests anys de vida he tingut hores bones, hores dolentes, he hagut de renunciar molt i em dol moltes vegades, més que la renúncia que feia jo, em costava de fer la renúncia dels que estaven al meu costat. La Florència Ventura, la seva dona, ha sigut una peça clau d'aquesta vida, d'aquesta trajectòria, no? Sense la seva presència, la seva col·laboració, perquè no és allò de la presència i aguantar, és que a més d'aguantar, doncs, ha col·laborat sempre amb mi. I això sí que, si hi ha algú que mereix un agraïment, és la meva muller. Josep Benet, tant de bo ens acompanyi molts anys, però si no fos així, quin missatge li enviaria a les generacions que han de venir, que estaran escoltant-lo i que segurament tenen amb vostè un coneixement, una saviesa que els ha de fer profit, no? Jo crec que han de ser fidels en aquest país on hem viscut, on hem nascut, que tenim un deure envers els nostres conciutadans i sobretot un deure sobre els nostres conciutadans que no ens reeixit a la vida, els que pateixen, els que viuen més malament. Per tant, tenim un deure de solidaritat amb ells i això ens obliga a ser solidaris i uns als altres. Jo tinc molta fe en aquestes noves generacions que vaig coneixent i que penso que tenen els mitjans per rectificar els errors que puguem haver comès. Tinc esperança, en definitiva.